em dic Aitor, soc de 6è B i us vaig a contar un resum de la penya dels pirates. La penya dels pirates tracta sobre una família amb 3 fills que s'anomenen Rosamari, Cinto i Miquel, que van al poble dels seus iaios per a passar les vacances. No les va agradar la idea d'anar-se al poble dels seus iaios perquè no tenen videojocs, televisió, i com se van avorrir, un dia van anar a la penya dels pirates, que està en un lloc on el seu iaio els va dir que no tindrien que anar. I quan van anar van veure una bola gran on va eixir una persona i els va transportar cadascú a un lloc. A Rosamari la va transportar a Xina, a Cinto a un campament d'indis i a Miquel a l'Àfrica. Després, el dia següent, en cadascú dels seus llocs, van atacar el campament d'indis, van atacar uns soldats i Cinto va aconseguir que els soldats no arrasaren la seva aldea. A l'Índia, Rosamari també va fer que no destruïren la ciutat de l'Índia i Cinto a l'Àfrica va fer que no destruïren els seus campaments. I després, quan van fer tot això, el mar els va eixir de tots els llocs on van anar i van acabar en la penya dels pirates. En la penya dels pirates van pujar en un barc i quan es va en un llac van pujar en un barc i es va destruir el barc i van eixir com van poder fins a la casa dels seus iaios. Adeu.